iniciador de la dinastia Hassó, com jo. Una dinastia. Després, us faré fer un examen, a veure si ho sabeu. La qüestió, dit això, etnobotànica fòssil en obres d'art. Començarem per... apunte. Això. Per una obra, diguem, extraordinària, des del punt de vista que replega, com veu ahir, flors i fruits, per a pintar a un dels emperadors més interessants de l'Europa central en quant a protector de les arts, de les ciències, i que encarrega un quadre de si mateix, i Archimboldo, pintor, diguem, precursor del surrealisme, tot i que era coetani de gent com Bruegel o Tiziano, però mireu quina cosa tan extraordinària, l'emperador no s'enfada, pel contrari, li ho agraeix, perquè tracta de mostrar com la representació d'aquest emperador és equivalent a la producció de fruits, de plantes, d'abundància per a tothom. Parlant d'emperadors, justament l'avi d'aquest emperador, el Maximilià. I aquí què veiem que té a la mà? Una mangrana. Per què té una mangrana? Perquè la mangrana, com les plantes, moltes plantes en general, tenen valors simbòlics que es marquen moltes voltes en obres d'art, teòriques, musicals, literàries. Què és el que vol dir que tinga una mangrana? La mangrana està dient-nos dues coses. La vocació imperial de tindre dins d'ell moltíssims grans diferents, en els quals ell, diguem, d'una manera plàcida, els sosté. Tenim la mangrana, que a més ens indicarà l'intent de ser imperi. De fet, l'imperi d'Àustria tenia com a acrònim A-E-I-O-U. Àustria est imperari orbi universo. Estava destinada la dinastia a dominar tot l'univers. Està dient-nos ell, de la mangrana. Igual que està dient-nos que ell és modest, que l'aparència externa pot ser una cosa rugosa, que aparentment no és res, però que dins està plena de suc, té vida. Botànica fòssil en art. Però no únicament és el valor de la mangrana com a símbol d'imperi, sinó com a símbol també d'incorruptibilitat. Perquè la mangrana sabem que és un fruit que no es cuca, no li entra en cucs. Té pelieterina en la pell i això evita que els cucs la corrompen. I ha sigut, d'aquesta manera, el símbol de la incorruptibilitat. Mirem aquí. La Mare de Déu, madona de la melagrana, de la mangrana, amb el xiquet. Els dos estan tocant la mangrana. Estan dient-nos que són incorruptibles, que quan muiguen pujaran al cel en cos i ànima. La incorruptibilitat. La Madonna del Magnificat, també de Botticelli, torna a insistir en el mateix. I un altre quadre magnífic, posterior. Aquí tenim a Proserpina, Persèfone, que és la divinitat que ha sigut raptada per Hades. Ha baixat, m'ha dit, als inferns, i tornarà, però tornarà amb la condició de que si ha menjat alguna cosa haurà de tornar una altra volta en lloc de a la terra, a l'infern, a Hades, baix, en funció del nombre de graners que s'ha menjat. Com en aquí ha menjat tres, tornarà tres mesos a l'any i baixarà una altra volta, i aquests tres mesos la terra no produirà fruits, serà l'època dolenta. Això està dient-nos per què? Perquè la fruita que tenia Hades al seu costat era justament la mangrana, el símbol de la incorruptibilitat. Aquí Proserpina ha sigut pintada per un pintor del grup dels prerrafaelites anglesos, un grup extraordinari, detallista al 100%, i que va utilitzar moltíssim els fruits com a símbol, com havien fet també en el Renaixement o en la pintura flamenca. Una altra planta que té polisèmia, és a dir, que serveix per a indicar coses diferents, serien la palma. La palma ens indicarà victòria, ens indicarà glòria, esplendor, pujant al cel, ens indicarà la palma. Aquí tenim, en un quadre fantàstic, que és el políptic de Gant, l'adoració de l'anyell místic,
de Farell, dels germans Farell. Aquí tenim, ja ho veu ahir, els, com es diu això, els cardenals, papes, la tiara, bisbes, en la palma. Com que no han sigut màrtirs, que és la transcepció de la palma, aniran vestits de blau. Però si ara anem al mateix quadre, aquí estan les dones màrtirs, portaran també la palma. La palma del martiri, i ahir reconeixerem, perquè és l'atribut que porten, naturalment, a Sant Agnès, en el Agnus, o sigui, en el Corder, Santa Bàrbara en la Torre, Santa Dorotea en les flors o en els fruits, etc, etc, etc. I al costat, mirem què apareix. Quadre al costat, què? Azucenes. Azucenes perquè és una altra de les plantes que també ens indiquen coses, però en aquest cas, com aquell diu, té un únic sentit. L'azucena, el lliri blanc, apareixerà sempre com a indicador de puresa, de virginitat, de ser una persona immaculada. I aquí la tenim, anunciacions. Aquí tenim l'anunciació també en el polític de Gant, Sant Gabriel, l'arcàngel Gabriel, que va a dir-li a la Mare de Déu que tindrà una visita, l'Espírit Sant, a partir d'ahir, etc. Tornem a veure una altra pintura flamenca extraordinària del Robert Compen, el mestre de la Femalla. Una altra volta tenim l'Azucena, el lliri blanc. Però també ens serveix a voltes, bueno, en primer lloc, dic, mira, aquí tenim una altra volta l'Azucena, per tant Sant Gabriel, per tant una anunciació, en efecte. Però tenim altres coses. Mirant alguns quadres de l'època, estem parlant de 1470 i pico, 1480 i pico, apareixen allà al fons, estupendo, no? Uns arbres peculiars. Mireu, estem parlant dels jardins dels Medici. Estem parlant d'èpoques anteriors a Colón. Este arbre, probablement, este arbre que tenim aquí, siga este, l'araucària excelsa. D'on és l'araucària? És originària d'una illa entre Nova Zelanda i Austràlia, l'illa de Norfolk. És possible d'allí, originària d'allí. Si això fora realment una araucària, seria una mena de posar en dubte que Colón fos el primer que arribava a Amèrica, que Magallanes li pegava la volta, etc, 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 o que Cook fos el primer que arribava al senyor Norfolk, quan hi ha moltes dades que apunten a que els xinesos, una gran flota xinesa, en l'any 1421 ja havia pegat la volta al món, 400 navilis, al front d'un almirall, Sang, i després, el 1434, havien recalat a Venècia, havien anat a Florència i havien portat materials que havien provinents dels seus viatges. Pot ser que l'araucària d'haver-ne arreplegat els xinesos, haver acabat en els jardins mediseus, i que en el temps que porten des de l'any 1434 fins a 1476 i 1480 i pico tingueren ja aquesta forma i estigueren com a cosa especial que li agradava mostrar als Medici, a la gent que visitava, és un enigma que encara està en els historiadors debatint-se sobre la possibilitat que els xinesos realment aportaren a Europa una quantitat enorme de coneixements i també d'espècies animals i vegetals, com alguns detallines. L'illa de Norfolk, la bandera de l'illa de Norfolk, veiem ahí, l'araucària heterofila o l'araucària excelsa, la tenim. És la mateixa, és pràcticament la mateixa. Alguns apunten que poguera ser un avet, però l'avet ja sabeu que té els espisos, perquè si els té més caigut. També serveix la etnobotànica fòssil per a resoldre o almenys replantejar algunes controvèrsies en quant al símbol, dolor simbòlic d'alguns fruits. Mirem el que sempre diríem, el fruit prohibit, torna a associar immediatament la poma. Veritat que sí? La poma, Adam, Eva, etc, etc, etc. Però la Bíblia no posa res d'això, posa únicament que és el fruit de l'arbre del bé i del mal. No diu quin arbre és. Probablement la paraula fruit inicialment era que era malum, després passa a ser poma, alguns una mala traducció i acaben dient-li malum, poma, i Durer, aquí ho tenim, o també tenim a Grana, tenim a uns quants pintors que arrepleguin la poma, però alerta, què vols mostrar? Una Eva magníficament pintada, preparada i també, en un
Tres, gràcies. Aquí, un poncil, o poncem, una mena de llimó, de llima, molt rugosa, amb moltes pinyoles dins, àcida, que era, és una fruita especial per als jueus. És la fruita que regalaran en la festa dels tabernacles. És la fruita, és el primer citrus que arriba, diguem, a la conca mediterrània, i és un, per als jueus, el cítric este és especial. És possible, i parell que arreplega així, que almenys en la psicologia, aquesta rugositat que té indicava per ells que eren els mossos d'Adam. De fet, d'això cítric li diuen la poma d'Adam. Què era una poma? Era un poncil, doncs en això estem, entre altres coses. Plantes que també són antagòniques, valor simbòlic doble, valor simbòlic de l'amor i de la mort. Isabella, la del conte de Dotes de Cameró, el seu nuvi, que no és volgut per els germans de la xicona, ha sigut segrestat i assassinat. La xicona replega el cap i el porta dins d'un cossiol en alfàbega. I tots els dies va allí a plorar i rega l'alfàbega amb les llàgrimes. Els germans s'assabenten, agarren el cossiol, el tiren al riu, desapareix i la xicona de tristor mor. Això és un conte del Decameró. Elisabet i el pot d'alfàbega, que després arreplegarà el poeta John Keats i després els prerafaelites l'arreplegaran també i el pintaran ell. Per tant, una quantitat enorme de simbolisme. Els ceroles també podem revisar quadres antics, què menjaven, com han passat. Una d'elles fruites, les ceroles. Mireu, ceroles aquí, ara que quasi ningú les coneix, ceroles, la cerolera, ceroles, olla, la cerolera, ceroles. Una fruita quasi perduda, una fruita que ja trobarem rarament en el mercat, com trobarem rarament en el mercat les nespres, també pràcticament perdudes, però veiem que en natura morta, en un bodegó, apareix dient del propietari, dient, que jo tinc nespres, vull dir, una persona que té poder, que no sóc qualsevol, tinc la millor fruita. Està indicant-nos això, no posaríem qualsevol banalitat del comitè del que ha pagat l'obra. Diu, che, jo vull mostrar que jo sóc una persona rica. Acaba ja, aquí tornem a veure les nespres, aquí estan les nespres, i en una cosa especial d'este quadre, que m'agrada molt també, este quadre, a més, fixeu-vos, esto es de Holanda, des del Lasser, quadre, tot ple de tot, després de diners, d'un ric. Té les copes del millor vidre d'Alemanya, té mangranes que han dut del sud, té nyespres, té això, i té una altra cosa. Oh, oh, la taula de marbre. El roig Alacant. El roig Alacant. L'única veta que té això. Aquesta persona ha portat Alacant. Estem parlant en Amsterdam, hi havia un comerç intensíssim entre Alacant i Amsterdam. Pedra que s'agarra de les canteres, de les pedreres, de... Aquí està la nyespra, i ahí està el marbre en alt. Eixe dibuix de marbre exclusiu. Tot el món, el marbre de la cap. I compte, ja s'ha acabat.